Una ciutat que aposta per un festival de teatre de carrer i que 25 anys després continua l'esdeveniment absolutament consolidat i a més no sols consolidat, sinó que en aquests moments jo crec que seria absolutament impossible deixar de fer el festival. Per què? Perquè ja no és de l'Ajuntament, és de la ciutat, amb el sentit més ampli. És dels ciutadans, és de la gent que surt, que esta tarda sortiran a les places i que per ells és la fita, és la seva fita, forma part del seu calendari afectiu, sentimental i del seu calendari de la ciutat. Això és fantàstic. Ells s'han apropiat del festival i nosaltres l'única cosa que fem és organitzar-lo. El festival ha anat canviant molt les diverses tècniques, han anat canviant molt els diversos gèneres. Fa 25 anys hi havia més teatre de carrer, ara hi ha més circ, ara hi ha més espectacles d'altres menes, hi ha molts. I nosaltres és una de les dèries que també tenim dins del festival, que sigui un festival equilibrat en quant a gèneres, en quant a estils, en quant a propostes, que hi hagi dansa, que hi hagi danses urbanes, que hi hagi dansa contemporània, que hi hagi teatre, però teatre d'aquell que tampoc ha de patir, o sigui, teatre buscant que la paraula no sigui el més important, que sigui més important pot ser el gest, perquè si no l'espai públic és molt dur. A vegades de mirar quan fas la quadrícula i has posat un espectacle que necessita silenci, que necessita poesia, i a prop hi ha un espectacle que necessita volum, que necessita música, aquests inconvenients, aquest quadre al cercle, que al final és el més difícil. En 3 dies, avui divendres, demà dissabte i diumenge, passaran més de 80 actuacions. En 3 dies hi haurà més de 100 hores de programació d'espectacle al carrer. En 3 dies tenen 80 hores i farem més hores de les que tenen els dies simultanejant. Molts espais, molts de recintes diferents, on a tots ells hi ha intervencions ajustades al que nosaltres esperem que poden donar aquests espais.